els exercicis que hem estat practicant durant la setmana, sempre i quan no hi hagi cap problema que t'ho impedeixi. Farem 5 repeticions de cada un. Començarem per les cames. El primer exercici. Puntes del peu amunt i avall. 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé. Continuem. Segon exercici. Flexionar arrossegant el taló pel llit i estirar. 1, 2, 3, 4 i 5. Ho repetirem amb l'altra cama. 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé, podem afegir un altre exercici si aquest no el pots realitzar. Apretarem el genoll contra el llit i pujarem la punta del peu mirant cap a tu. Apretarem i aguantarem. 1, 2, 3. 1. 1, 2, 3. 2. 1, 2, 3. 3. 1, 2, 3. 4. 1, 2, 3. 5. Ho repetirem amb l'altra cama. 1, 2, 3. 1. 1, 2, 3. 2. 1, 2, 3. 3. 1, 2, 3. 4. 1, 2, 3. 5. Ara obrirem i tancarem les cames. 1, 2, 3, 4 i 5. Ho farem amb l'altra cama. 1, 2, 3, 4 i 5. Molt bé, ja hem acabat amb les cames. Si no estàs cansat, podem repetir-ho fins a 3 vegades. I si ja en tens prou, ens veiem aviat. Ànim!